Bon dia, moltes gràcies per l'oportunitat que ens donen. Crec que és la primera vegada que ens donen veu en l'art parlamentari als treballadors i s'ha d'agrair. Moltes gràcies. I comence. Som dos comitès, com saben, de dues empreses, però els problemes es repeteixen els dos. Els serveis informatius estan blindats en la llei i així cal que continuen, donat el perill de perdre la independència necessària en un mitjà de comunicació públic. La missió dels mitjans públics és donar informació propera i veraç. Per tant, és absolutament imprescindible que quede expressa i totalment prohibida l'externalització de qualsevol mena de contingut informatiu, ja que és un servei essencial. L'audiència té el dret a estar ben informada com correspon a una societat veritablement democràtica. Les restriccions de personal obliguen a externalitzar continguts, a més de precaritzar, provocar conflictes i la possibilitat de corrupció en contractes externs menys fiscalitzats. Tot el que està en un informatiu és informació. Els espais de l'oratge, els esports, també són servei públic. Tanmateix, els programes informatius no diaris fan una tasca cultural que cohesiona la nostra societat de nord a sud. No considerem acceptable fer contractes per a tasques imprescindibles en la nostra professió. És a dir, si hi ha treballadors i treballadores contractats de fora per a fer de càmeres, de grafistes, de tècnics, inclús departaments sencers com el d'ingesta o subtitulació, significa que les RLTs no estan ben dimensionades. D'altra banda, la llei ha de garantir l'estabilitat de les plantilles. És molt preocupant, després de 3 anys d'emissió, que la plantilla estigui encara sense consolidar. I ara, més que mai, tant com el govern espanyol acorda amb els sindicats majoritaris del sector públic en el plan de choque para reducir la temporalidad en las administraciones públicas del 5 de julio del 2021 en 4 puntos principales. Primer punto. Apostar por lo público, dotando a la Administración del marco jurídico necesario para prestar con garantía y eficacia los servicios públicos. Punto número 2. Profesionalizar el modelo de empleo público, con el centro en el personal funcionario de carrera y la delimitación de nombramientos de personal temporal. Punto 3. Mantener la figura del personal funcionario interino, estableciendo su régimen jurídico de cara a garantizar la adecuada utilización de esta modalidad. Y el cuarto punto, velar por la exigencia de responsabilidad de la Administración ante una inadecuada utilización del personal interino, contribuyendo a impulsar y fortalecer una adecuada planificación de recursos humanos. El personal que té por al despatxament és vulnerable a la manipulació. A punt està destinat a ser el mitjà de referència del poble valencià i els successius governs no han de tindre al seu abast la capacitat de pressió sobre els serveis informatius. Com a representants de les i les treballadores, hem de vetllar per a que no es produeixin discriminacions laborals en el personal subcontractat. Tasca prou complicada quan les contractacions són nombroses degut a que tots els programes són de producció externa. Ni tan sols tenim un conveni que regule les condicions laborals. Malauradament està paralitzat en Hisenda i ens trobem en una situació d'indefensió sense un marc normatiu propi que empare l'especificitat del nostre sector. Treballem en torns inusuals, de caps de setmana, de nits, de guàrdies, que necessiten unes regles diferents. Portem més de 3 anys treballant en precari, no tenim sistemes de promoció interna i la plantilla és tan escassa que per a garantir el dret de vacances s'ha de contractar personal tots els anys. Tota aquesta incertesa provoca fugues de talent. Grans professionals estan marxant a altres empreses i es trobem amb vacants contínuament, el que comporta que la càrrega de treball, de per si prou important, es torna insuportable moltes vegades. La cultura, la llengua i la informació són essencials. Pensem que no som un pressupost, sinó una imprescindible inversió per a la societat valenciana. Demanem des dels comitès una visió cap al futur, uns mitjans públics forts basats en una llei garant jurídicament que permita una projecció estratègica per al sector audiovisual.